Hola, jo sóc Snow. Avui som 22 de juliol de 2025. Dos coses. La primera, vaig notar un petit canvi al pujar les escales. Abans carregava cama dreta i ara un nervi o jo què sé, he notat canvi. És molt difícil d'explicar al pujar. Ho noto més. És un nervi o és una sensació. I després, a l'ESO, vaig conèixer el Trapat, l'Albert. I ens fèiem amics. Fotudes, però i, i ara es casen. Es casen. Felicitats. És enhorabona. La Crispí, la Cristina i el Tapat. Felicitats, t'ho juro. Un cor. Un cor. Potser a la nit més, perquè el Hamart i jo juguem. Adeu, que faci bé, i a la nit més. Potser. Adeu.